Saps que pots fer castells a Austràlia? No hi ha millor manera de sentir-te com a casa quan vius fora que intentar recuperar aquelles tradicions que et connecten amb els teus orígens. Un bon pa amb tomata, amb tomates d'aquestes que suquen, un bon fuet que et porta la teva família quan et ve a visitar, o, per exemple, fer castells. Hi ha colles castelleres repartides arreu del món que s'han creat gràcies a catalans i catalanes que viuen fora i que tenien ganes de seguir amb la tradició castellera des d'allà on viuen. Molts cops s'agrupen en els contextos dels casals catalans de l'estranger. De fet, moltes vegades hi ha persones que no havien fet mai castells aquí a Catalunya, però que acaben formant part d'una colla castellera internacional perquè és la seva manera de connectar amb casa. Tot i així, per mi, el més xulo de les colles internacionals és quan les persones locals s'apunten a fer castells. Al cap i a la fi, no necessites pastel català o catalana per fer-los i és una manera molt maca de poder combinar les dues cultures. Com us explicava abans, hi ha colles castelleres repartides arreu del món. Pots fer castells a Sydney, a Montreal, a Xile, a Londres, a París, a Lausana, i així fins a 12 llocs, que és la quantitat de colles internacionals que té registrada la Coordinadora de Colles Castelleres de Catalunya. De fet, hem creat un mapa molt xulo que podeu trobar al nacional.cat, on trobaràs totes les colles castelleres internacionals, la ciutat on viuen, perquè puguis remenar i descobrir-les totes. En coneixes alguna? N'has vist alguna fora de Catalunya? Recorda deixar els teus dubtes de castells als comentaris.